El que fem en commemoració d'aquests 150 anys no és només una exposició, sinó que són un seguit d'activitats que s'allargaran en els propers mesos i que ens han de permetre, doncs, a través d'exposicions diverses, conferències, activitats, doncs, descobrir aquesta relació de Miquel Blai amb la ciutat. Celebrar aquest aniversari, celebrar l'any Blai, ha estat un projecte que hem tirat endavant tres institucions, tres museus. Un és el Museu del Prado, el Museu Nacional del Prado de Madrid. El segon museu és el Museu d'Art de Girona i després també el Museu de la Garrotxa. Per què ens hem unit aquests tres museus per celebrar aquest aniversari? Perquè els tres museus, a més del Museu Nacional d'Art de Catalunya, són els tres museus que custodiem i guardem més obres d'aquest insigne i especial escultor de l'art modern a casa nostra. Per tant, el Museu Nacional del Prado va iniciar aquest cicle d'exposicions i d'activitats. El mes d'abril va inaugurar una exposició que encara es pot veure fins a finals del mes d'octubre a partir de les obres, que estan en el Museu del Prado, l'exposició Miquel Blai, Solidez i Belleza. Us convido a anar-la a veure, és una exposició molt interessant, de petit format, però que va ser el toc de sortida d'aquest projecte comú, complementari, entre tres ciutats i tres museus. Museu de la Garrotxa i Museu d'Art de Girona hem organitzat també dues exposicions temporals diferents en cada una de les seus, però absolutament complementàries. És a dir, hem desbancat, això és un tema que vam estar parlant molt amb la Mercè, i la Mercè Doñate, com a comissària, va ser ella la que va dir que ja no era el moment de fer una exposició sobre Miquel Blai de caràcter antològic, sinó que el que calia fer era fer tot un treball d'estudi, de revisió de la figura i de l'obra de Miquel Blai, diferent. No calia fer una antològica perquè ja aquí a casa nostra a Olot ja s'havia fet l'any 2000, i el que potser calia fer, i ens semblava interessant, era elaborar o reconèixer noves mirades sobre l'obra, la trajectòria artística i la vida de Miquel Blai, i nous continguts. Aleshores, per tant, són dues exposicions temporals diferents, amb un discurs similar que les uneix entre elles, un catàleg que editarem conjuntament entre els dos museus i que presentarem a finals del mes d'octubre aquí a Olot, al Museu de la Garrotxa. Per tant, són dues exposicions amb moltes similituds, un mateix catàleg pels dos museus i per les dues exposicions, i la diferència entre una i l'altra és que a Girona centrarem sobretot Miquel Blai en el moment en què marxa d'Olot i és becat per la Diputació de Girona, i això li permet anar a estudiar i anar a treballar i, per tant, instal·lar-se i viure durant molts anys entre Roma i París. Per a Miquel Blai, néixer a Olot va ser el que el va portar a ser escultor, i aquesta mateixa circumstància va fer que després hagués de marxar d'Olot, perquè ell es va formar aquí com a escultor, però després, al gaudir de tant d'èxit i tenir tants encàrrecs, no podia treballar aquí a Olot. Es va haver de traslladar primer a París i després a Madrid, on li era més fàcil, doncs, complir amb tots els encàrrecs que tenia d'arreu, sobretot els grans monuments que va fer per Sud-amèrica. L'exposició està centrada en els vincles del Blai i Olot, perquè no tots els artistes tenen aquest vincle amb la seva terra nadiua. Depèn de moltes circumstàncies. El Picasso mateix, que va néixer a Màlaga, potser perquè va marxar molt petit, no va tenir cap sentiment especial envers Màlaga. En canvi, Blai, que ja va marxar als 22 anys, ell va ser sempre un olotí de cor, un olotí militant,
i d'alguna manera això també fa que des d'Olot se l'estimessin, l'apreciessin molt, i a la premsa olotina sortia en el De Ver, en fi, totes les, el Muntanyenc, totes les publicacions que hi havia en aquella època a Olot fan un seguiment molt exhaustiu de la seva vida, exposició que participa, premi que guanya, trasllat d'un lloc a l'altre, quan es casa, fins i tot coses així de tipus particular, tot surt a la premsa. Per mi és una gran emoció com a olotí poder inaugurar aquesta exposició, que el destí m'ha permès fer al costat de la sala del Miquel Blai. Jo ara recordava aquest número de l'Olot Mission de l'any 1966, que per primera vegada es va publicar una biografia de Blai, que la vaig fer jo, tenia llavors 19 anys, amb clixés de l'Arxiu de la Biblioteca Central de Barcelona, del Museu de l'Art Modern de Barcelona, del Joan Casolà i del Josep Maria Dou, o sigui que ja de lluny em ve la meva passió pel Blai. Fins i tot el meu compromís amb en Blai ha estat important quan he estat redactor del diari Barcelona i director i del Correu Català, perquè sempre que vaig tenir ocasió vaig poder defensar tant el Blai com el Clarà, que han sigut per mi dels dos personatges artístics més importants que ha generat la ciutat d'Olot, no? Fins i tot a la nostra família van fer un esforç per disposar d'una escultura. Tant és la passió que he tingut sempre pel Blai, que és la nena dels primers frescs que inclús ha estat exposada a l'última exposició del Miquel Blai.